I epa, em pilleu aquí fent la maleta. Que ens anem al Carnaval de Solsona. Bueno, hola a tothom, benvinguts. Estem aquí en un nou vídeo en què us ensenyaré el Carnaval de Solsona. I és un carnaval molt especial, que es fa a Solsona, òbviament. I si us esteu preguntant què collons fem amb aquestes bates, o aquestes coses, doncs què són les bates? A veure. Bueno, les bates són una part molt important del Carnaval de Solsona perquè és molt característic d'aquí i no es fa enlloc més. I bueno, hi ha el que es diuen les comparses, que són grups de persones i cadascun té el seu disseny de bata característic. Que bé. I bé, ara anirem a veure la baixada d'Andròmines o baixada de bòlids. Així que bé, passem amb la baixada de bòlids. Bueno, segon dia al Carnaval i com no podia ser d'una altra manera hem aprofitat per fer una excursió en bici. Però sobretot perquè és un català a l'atac, perquè no saps pas on i perquè es pren la vida amb filologia, Matarruc d'Honor 2017 del Carnaval de Solsona, Màrius Serra. Bramem per això, per una justícia en majúscules, perquè la justícia sigui una mica més justa. Amb una condició. Sí. Només faré la bramada si es fa un aplaudiment molt fort. Podem cantar l'himne al piano, eh? Molt bé, saltem-hi. T'agrada aguantar els micros, Bueno, aguanta'l, crec, podem. No? Va. Solsona!
Dios! Bueno, espero que se'ns estigui veient bé. Sí. Però bé, el que ens acaba de passar és que hem anat a veure com penjaven el ruc, que és una tradició aquí al Carnaval, no? Sí. I bueno, llavors el ruc pixa, no? Quan l'han penjat. Exacte, quan l'han penjat el pixa el ruc i llavors doncs, ens han ruixat, no? I ell té campionat d'Espanya d'atletisme d'aquí una setmana i com ens refredi doncs tenim un problema, així que anem corrent cap a casa. Sí, no? Va, Vinga, anem, va. Dios! Mucho fred.